I a tots, soc en Vicenç. Avui estem a Sontec, a Esporiós en Castelló. Sontec és una empresa d'aquí, local, encarregada de la venda i el manteniment de tot tipus de maquinari per al sector de l'hostaleria. Ara hem acabat l'auditoria amb ells i un dels apartats que vull recalcar del vídeo d'avui és el tema de seguretat informàtica. Un dels apartats que nosaltres fem quan fem les auditories presencials és la revisió de tot el que és la infraestructura informàtica de l'empresa per mirar de trobar vulnerabilitats o aspectes que poden presentar problemes en el cas que hi hagi una bretxa o un fallo de seguretat. En el cas de Sontec, la veritat és que no hi ha cap problema, però sí que, òbviament, m'agrada sempre proposar millores i això és el que he fet avui en la reunió de tancament d'aquesta auditoria. Així que el que us volia comentar en el vídeo d'avui és això, que és molt important que l'auditor que contrateu pel servei de protecció de dades sàpiga de temes informàtics, perquè d'aquesta forma vos podrà no només fer una bona auditoria, sinó també proposar una sèrie de millores que al final aniran cap a bé i serà una millora significativa en quant a seguretat. Això és tot. Fins aviat. Vagi bé.